perquè quan els gats avancem, això també és el primer, els gossos borden. A veure si som capaços de que bordin tant com ho podem fer. Va, només dic que el procés no és fàcil i una de les pedres de toc seran, i això, perdoneu, per això us ho dic a nivell personal, és una reflexió que faig jo, no la faig de social, perquè una de les pedres de toc és la paraula aquesta que ha sortit demà, que és la confluència, no? Confluir, jo vull confluir amb tothom, estic conjuntament confluint. Però els barris tenen memòria i són desconfiats perquè tenen memòria. Aquí, en aquest barri, tots sabem com hem estat cadascú en cada una de les barricades en les que hem hagut de viure. I sabem que hi ha gent que ha estat al nostre costat de la barricada i que pensem diferent, i gent que ha estat sempre, sistemàticament, a l'altre costat de la barricada. Serà difícil confluir amb aquesta gent, però potser ha arribat el moment de ser generosos i fer que la confluència sigui molt més àmplia del que molts pensem, però no serà fàcil. Va, escolteu, ja no heu vist la tabla, ara parlarà la Gala Pini, companya de Barcelona. Vinga, Gala. Obert amb la gent de Sant Salanyer que heu vingut aquí. Primer de tot, donar les gràcies al Centre Social per la seva acollida i per la preparació de l'acte. I dir que precisament ens vam ajuntar per preparar aquest acte, i aquí una de les coses que em va sorprendre era que ens va demanar que a l'acte hi hagués capaç de generar il·lusió. I que no parléssim molt de Sant, sinó que parléssim més de la il·lusió. Em va sorprendre bastant, però després també vaig entendre que si ho deien precisament era perquè coneixen el seu barri, coneixen les seves realitats, coneixen el problema que hi ha al barri de Sants, que pateix la seva gent, i que per tant hi havia un punt de partida que era molt semblant al que un punt de partida que teníem a guanyar Barcelona. Que és la constatació, com ha dit el Jordi, que s'està matxacant, de que hi ha una crisi econòmica que s'ha portat a que hi hagi literalment vida al seu lloc, una estafa que ha anomenat crisi, que vivim als nostres barris, que vivim també a la nostra ciutat, una ciutat que a mi sempre m'agrada recordar una frase d'un veí de Sants de l'any 65, que deia, nosotros somos los que hemos hecho esta ciudad. Literalment, molts dels seus veïns van ser els que van construir la ciutat. I de fet, moltes de les coses bones de les que fan una Barcelona habitable avui en dia les ha fet la gent des de baix i les ha fet la gent amb el seu esforç. De fet, si aquesta fase era de 75, aquest recorregut d'espais vivibles, d'espais habitables, l'hem anat tenint fins ara gràcies a moltes de les lluites veïnals i també a l'articulació en la vida quotidiana de la gent del barri de Barcelona, fins i tot quan ens posem a festa major a fer un sopar o un dinar, tot lluny, prenent l'espai públic, fent de l'espai públic un espai comunitari. Però alhora també, des de fa anys ja, tenim la sensació de que ens estan prenent la ciutat, de que se l'estan venent, de que cada cop més aquesta crisi es fa aparèixer a una Barcelona que té 102.000 persones aturades a tota la ciutat, que no és poc. Una Barcelona, això, que ens estan venent i veiem també cada dia com ens van prenent l'espai públic, que és l'espai on ens relacionem, que és un veïna de la Barceloneta, com ha dit el Jordi, i a la Barceloneta, a la ciutat vella, tenim diversos exemples de l'última època, és el nou pla d'usos que es va fer precisament per la pressió dels lobbies turístics i hotelers per poder fer hotels de luxe en espais patrimonials. Els lobbies turístics i hotelers que juntament amb altres poders fàctics gaudeixen, que sou bastant en el nostre dia a dia, gaudeixen d'una impunitat i una convivència amb els poders polítics. Avui jo pensava que a vegades és gairebé fotogràfic. Aquest matí es publicava la notícia de que el Palau de la Música va començar a pagar la instal·lació de la PlayStation, de la consola, a casa del Montull, cosa que ja és directament pràcticament un insult. Però aquesta convivència va també a com ens privatitza el Port Vell directament amb capital relacionat amb paradisos fiscals i amb la màfia russa. I
a Barcelona, o sigui, aquesta privatització va de la mà de tenir un ajuntament que té dels majors superàvits de tot l'estat espanyol, alhora que la pobresa, des que està el senyor Trias a l'Ajuntament, ha crescut un 20%. Si mai un ajuntament havia estat tan ric, una ciutadania pobre, però alhora també, però més aviat empobrida. Empobrida, però que és molt rica en les seves pràctiques i en les seves propostes, i quan pensava com explicar això en un barri com Sants, fins i tot em feia un poc d'apuro dir-ho, perquè Sants és un barri que molts de nosaltres que hem fet activisme veïnal hem tingut com a referència per aprendre i per veure què és el que s'havia de fer i com construir quotidianament models de barri als que volíem arribar, que fossin inclusius i que promoguessin la justícia social. I de fet, Sants, això, passant des de l'Espanya industrial fins a la Festa Major, Camp Major, tenir la capacitat de que després de tot això de canvies de l'enderrocament es proposi la reconstrucció d'aquest espai, és un barri de referència a la ciutat pels seus propis veïns. I no només això, sinó que també és capaç de proposar un projecte com Sants Barri Cooperatiu, que també molt pot tenir com a referència, per recuperar la memòria, però alhora també per fer propostes de futur. Llavors, si ho parlar de pràctica, finques, de barris que es construeixen des de baix a Sants, crec que és el lugar més idoni. Però això, alhora que sabem que tot això passa, també constatem aquest expoli continuat, aquesta sensació de democràcia segrestada d'una elit política amb una convivència amb uns poders fàcils i econòmics que per sort, i als que per sort li estem plantant cara, i li estem plantant cara no només per aturar retallades, per lluitar pels nostres barris, sinó moltes vegades per donar solucions que van molt més enllà de les que estan donant les administracions públiques, que moltes vegades no només no actuen, sinó que actuen quan actuen ho fan per mantenir els privilegis d'uns elits econòmics, això amb la ILP, amb la Iniciativa Legislativa Popular de la Pau, vam veure clarament com això, com la llei que es va modificar era precisament per beneficiar els bancs. I llavors, des d'aquesta constatació que hi ha moltes pràctiques i moltes solucions i moltes propostes que guanyem, i alhora també aquesta idea, aquesta percepció quotidiana de que estem farts, de que no podem continuar permetent aquesta democràcia segrestada i aquest expoli, que guanyem Barcelona, vam decidir proposar i impulsar un espai de confluència, com deia el Jordi, aquesta paraula que ara s'ha posat molt de moda, perquè vèiem que en molts àmbits, que en la sanitat, que en l'educació, que en alguns territoris, aquesta confluència en les pràctiques ja s'estava donant i que el que cal és poder tenir un espai per poder tenir una proposta per poder fer fora a la màfia. Llavors, guanyem Barcelona no es proposa com un xiringuito més que apareix i que llavors divideix i que no sabem com fer, sinó es proposa com un espai de confluència on potenciar aquells punts on estem d'acord i fer des dels acords un confort també, fer de la pluralitat una fortalesa. Precisament perquè hi ha moltes Barcelones que reconquerir, no? Hi ha moltes Barcelones que guanyar, i per això cal la implicació i la diversitat en la diferent gent que integri guanyem Barcelona. Què és guanyem? Guanyem Barcelona és una plataforma ciutadana que està promoguda per gent molt diversa, però que ha de ser encara més diversa, que el que fem és muntar un dispositiu molt de mínims per preguntar, per saber si això cal fer-ho. És a dir, les propostes de guanyar pensem que responen a un sentit majoritari de tothom, però volem saber si això cal fer-ho i volem saber si es donen les condicions per poder confluir amb actors socials, polítics, amb actors preexistents, però també amb tota la gent que està farta i que vol canviar les coses i poder generar aquesta confluència que ens permeti no només anar a guanyar l'Ajuntament, sinó guanyar Barcelona en un sentit més ampli. I això ho fem a partir d'una proposta que és, com dic, molt de mínims i que no ens inventem nosaltres aquest document de mínims, sinó que ve de pràctiques que ja s'estan duent a terme i que tenen com dos apartats.
Un és uns mínims programàtics, no està tot, manquen moltíssimes coses, si això tira endavant s'haurà de complementar molt més. De fet, ara mateix Guanyem es va presentar el dia 26 públicament, però es va presentar també en un procés de validació, és a dir, fins al 15 de setembre, per saber si això que estem proposant és algo que efectivament comparteix tothom, que s'ha de guanyar, que s'ha de confluir, que s'hem de plantejar una altra forma de fer política. Fins al 15 de setembre estem recollint signatures, hem de recollir 30.000, 15.000 de les quals han de ser de Barcelona, de fet es poden a la porta i aquí es poden recollir signatures, perquè si no això no ho farem. Si no es pensa en general que això s'ha de fer, Guanyem Barcelona no tiraria endavant. I llavors aquesta confluència en base als mínims, que es donaria això en uns mínims programàtics que no se'ls inventem, sinó que fa temps que es practiquen, que es defensen des de diferents espais i que bàsicament estan orientats a garantir la vida digna de les persones. L'Ajuntament de Barcelona és un ajuntament que té moltes més competències que altres ajuntaments en salut i en educació, per exemple. Llavors, hem de garantir l'atenció universal a les persones, revertir la privatització de la xarxa d'escoles bressol, que també és una de les conquestes. O la gent que venim de la lluita per dret a l'habitatge també sabem la importància de l'habitatge per poder tenir una vida digna. Hi ha 4.000 desnonaments a la ciutat de Barcelona anual en l'any 2013 i encara no tenim un cens de pisos buits per saber quants pisos buits hi ha a Barcelona, i sabem que hi ha molts d'aquests pisos buits que estan en mans d'entitats financeres i de grans empreses. Però també, si no només això, sinó que hem de pensar un altre model de ciutat. Cal reorientar el turisme, que tots sabem que és una de les fonts d'ingressos majors de l'Ajuntament, que genera despesa pública però molt ingrés privat. Llavors, el model turístic i el model econòmic cal revertir-ho cap a una economia social i mediambiental, de manera que també això esdevingui una oportunitat. Però per fer tot això cal també transformar la institució. Les institucions, tal com estan ara, tenen coses de bones, també són fruit d'un treball col·lectiu, però cal transformar-les. O sigui, cal transformar aquestes institucions i cal democratitzar la institució. Llavors, part d'aquestes propostes tenen a veure amb fer una auditoria de l'Ajuntament, que és saber on estan, d'on venen els diners, auditar també els ens i els càrrecs públics de l'Ajuntament, plantejar-nos com descentralitzar el govern de la ciutat, per exemple a través de l'elecció directa dels regidors. És un poc difícil pensar que Jordi Martí seria ara mateix regidor de Sants si poguéssim triar directament els regidors. I aquestes propostes de mínims de transformar la institució pensem que també han d'anar lligades amb un nou contracte ètic, un nou contracte democràtic dels representants polítics amb la ciutadania, que pensem que responen a un consens social generalitzat també pel que hem vist que ens ha portat fins aquí. Llavors, aquí parlem de limitació de mandat, parlem de limitació de sou, els sous dels polítics han anat creixent mentre els sous de la ciutadania han anat decreixent, o també com hem vist com s'incomplia punt per punt el programa electoral per part d'alguns càrrecs polítics, o com també faltaven a la seva capacitat de defensar els interessos públics. Llavors els càrrecs dels representants han de ser revocables. Quan algú no està complint amb les seves obligacions, el seu càrrec s'ha de poder ser revocable. Però i tot això també ha d'anar lligat amb la capacitat de fer pública les agendes dels regidors, perquè sabem que el poder no es troba a les institucions, això ja ho hem vist. Hi ha poders econòmics, hi ha poder mediàtic, hi ha poder polític, i llavors també s'han d'implementar mesures per poder protegir davant els lobbies de pressió continuada. Llavors, tot això, aquest document de mínims, aquesta part de codi ètic, democràtic i aquesta part programàtica és la que proposem dins del procés de validació per generar un espai de confluència on realment tots són completament necessaris. I a partir d'aquí, si el 15 de setembre hi ha aquesta validació, també en aquest procés també tenim les xerrades amb els barris per veure de quina manera també s'ha d'articular tot això, començaria un procés
que podria acabar en una candidatura. La proposta de guanyar Barcelona, especialment guanyar Barcelona, que no vol dir només guanyar l'Ajuntament. És important poder engegar un procés que vagi molt més enllà de l'institució i que també generi mecanismes per fiscalitzar aquells que després estiguin en les pròpies institucions. Llavors, això seria, com comentava abans el Jordi, la proposta de mínims de sortida de guanyar Barcelona, aquest document, aquesta proposta de confluència, aquesta idea de que ens hem d'ajuntar perquè no podem no fer-ho, ajuntar-nos en base a pràctiques i objectius concrets que ens permetin efectivament començar una rebel·lió democràtica des de baix, que sabem que és el que els hi fa més por. Ens dona la idea de que alguna cosa s'està movent i de que realment tenim clar que alguna cosa s'ha de fer. No? I això ja només això és molt emocionant i és un privilegi estar vivint tot aquest procés des del principi. A veure, jo us comentaré bàsicament dues coses perquè hauria de tenir l'objectiu, la Gala ja us ha explicat tot el gruix de les coses més importants del procés de guanyem i de la proposta, i es tracta d'aquesta proposta, feu totes les preguntes, esmenes, comentaris, reflexions, i això és el que parlem avui tots i... No se sent res, m'agrada que enganxa molt a la boca. Sí? Vale. Doncs això, deia que la Gal ha explicat ja el gruix del projecte i del que es tracta en aquestes trobades que fem amb els barris és precisament de que parleu vosaltres. No? Volem que guanyem sigui un procés on la ciutadania sigui la protagonista i per tant es tracta d'escoltar-vos a vosaltres. Preguntes, si teniu preguntes, però també reflexions, comentaris, propostes, el que sigui. Aleshores, jo breument un parell de coses volia comentar. Una és més pràctica, més de temes organitzatius, i una altra més de reflexions personals a compartir ja de cara després a obrir el debat. La primera és com ens organitzem, no? com es planteja l'organització. De moment guanyem perquè és una de les preguntes recurrents. Aleshores, primer destacar el que ja ha comentat la Gala, però perquè és un aspecte essencial, el repeteixo, que és que això primer és una pregunta. Guanyem d'entrada és una pregunta. Creieu que això s'ha de fer? Això és el que estem ara mateix fent en Guanyem. No? I per tenir la resposta, el que hem fet és, per una banda, la recollida de signatures que es fan a través de la pàgina web de guanyembarcelona.cat, però qui no tingui internet o no estigui familiaritzat o li faci mandra, no us preocupeu, perquè ja hem pensat, i a la porta hi ha companys i companyes allà a unes taules, amb ordinadors, i per tant, si algú no ha signat i vol fer-ho ara, doncs després de la sortida ho pots fer als ordinadors que tenim i hi ha una gent que us pot ajudar. Per una banda està això, ens hem proposat com a mínim 30.000 signatures, però tant de bo que siguin més, no? Perquè realment es vegi que això no és una idea ni de 2, ni de 4, ni de 200, sinó que milers de persones creuen que això s'ha de fer. Per nosaltres això és una primera validació important. Però després, evidentment, si estem dient que volem més i millor democràcia, doncs una signatura electrònica no és suficient. I el que cal és escoltar-vos, parlar, debatre, perquè puguin sortir tots els matisos i tots els comentaris. I per això, si nosaltres hem dit que el que volem és la Barcelona dels barris i no la de Sant Jaume, doncs el que hem de fer amb tota la humilitat és anar als barris, sobretot a escoltar. No? Per això comencen aquestes xerrades, que la primera va ser en Clot i avui la segona a Sants, i que vindran moltes més, que està al calendari a la nostra web, obertes a tothom que hi vulgui participar i si voleu repetir, doncs també. Això és el moment en el que ens trobem, no? I ara estem preguntant. Si aconseguim que hi hagi efectivament una resposta majoritàriament positiva de les xerrades com a les signatures suficients, què passarà al setembre? No? Bueno, doncs al setembre, si es donen això, que de moment pinta que sí, per la resposta que estem tenint, doncs aleshores sí que començarem a veure com ens organitzem. Vale? O sigui, ara mateix no hi ha ni una estructura, ni... A vegades la gent es pensa que ja som una cosa organitzada i en absolut. O sigui, hi ha molta gent ja col·laborant. Per cert, algunes tenim el privilegi de ser cares més visibles però d'un procés il·lusionant com aquest, però hi ha moltíssima gent, centenars de persones que estan col·laborant, que estan treballant moltíssim per fer això possible amb moltes feines invisibles. No? Aleshores, això. Ara, bàsicament, estem en aquesta fase de validació, amb aquests documents de partida per començar el debat, no? Que són documents per començar el debat, i a partir d'aquí al setembre, si es dona aquesta validació, amb tota aquella gent
interessada en construir, tant si és gent que no estava organitzada en res fins ara, com gent que estava organitzada als barris o en col·lectius socials, com gent que estava organitzada políticament, tothom que estigui interessat i que comparteixi aquests mínims, aquesta idea de confluència per guanyar, no? Doncs aleshores hem de veure, no? Hem de seure per veure com formalitzem una proposta de candidatura. I tot està per pensar, i ho haurem de fer entre tots i totes, haurem de buscar els mecanismes per fer-ho, no? D'entrada, el que ens hem plantejat és, al setembre, fer unes jornades on convidaríem a tothom per parlar d'aquest document, d'aquest contracte ètic que pensem que s'ha de fer, no? I que això sigui un debat transparent, públic, per veure si efectivament estem d'acord amb aquests mínims i quins són aquests mínims, no? I això ho faríem en unes jornades de debat públic, i després aniria a generar grups de treball. Si es formalitza i es decideix tirar amb aquesta proposta de candidatura àmplia de confluència, aleshores haurem de decidir també com ens organitzem, de quina manera recollim propostes per fer un programa, no? Perquè de moment hem fet un document base amb unes propostes de mínims, però hi hauria tot un programa municipal a desenvolupar, i això s'hauria de fer des de tota la gent que ja està implicada en tots els temes que ens preocupen a la ciutat, no? Aleshores, hauríem de fer tot aquest procés obert i participatiu per fer el programa i per decidir eventualment doncs, si hi ha d'haver llistes, com es fan aquestes llistes, qui haurà d'anar, etc. No? Vull dir que no, aquí no hi ha res lligat, aquí no hi ha res tancat. Precisament Guanyem surt d'aquest rebuig popular i generalitzat contra la política de despatxos, contra la política de cúpules i de sigles, creient que és el moment del protagonisme de la gent, i això és el que volem impulsar, no, en la mesura del possible. Aleshores, hi ha un tema que el llenço amb el tema aquest organitzatiu com a pregunta per si voleu recuperar en el debat i si no és avui, doncs, hi haurà més ocasions per anar parlant, no? Però per una banda, clar, o sigui, nosaltres ara no creem cap estructura també pensant en que no volem duplicar el que ja existeix, que hi ha cos col·lectius precisament als barris i de diferents temes que ja estan organitzats. I aleshores, l'ideal d'aquesta confluència, d'aquesta proposta de Guanyem seria que reforcés allò que ja existeix i no que generi una estructura paral·lela. Però al mateix temps també som molt conscients que qualsevol proposta electoral ha de respectar al màxim la independència i l'autonomia dels col·lectius, dels moviments que estan organitzats. Aleshores, bueno, respectant aquesta autonomia però donant-li tot el protagonisme a la gent i als col·lectius que ja estan treballant, haurem de buscar les maneres de com s'articula això, no? I tot això està per construir i per pensar. Hi ha una confluència, no cal que ho expliqui perquè ho ha explicat ja perfectament la Gana. Volem fer aquesta confluència que es basa en les pràctiques, en els objectius, en la confluència que ja s'està produint. O sigui, ja fa molt de temps que molta gent molt diversa i també amb moltes diferències entre nosaltres, però que ens estem trobant per aquests mínims que amenacen la supervivència directament de la gent. Ens estem trobant colze amb colze per aturar els desnonaments, ens estem trobant per defensar els nostres hospitals, ens estem trobant per defensar les nostres escoles bressol. Aleshores, el que tothom estem dient, no? O cada cop més gent estem dient, és no pot ser, o sigui, no ens podem permetre realment com a ciutat, com a societat, no ens podem permetre que aquesta confluència que ja s'està produint a tants llocs no la puguem traslladar també a les institucions. I per què? Per què ens hem de plantejar aquesta pregunta de traslladar, no? aquesta confluència a les institucions? Doncs perquè ara mateix hi ha un bloqueig institucional, hi ha hagut una perversió de la democràcia representativa, no? Que ha limitat la democràcia a votar cada 4 anys i ja està, no? D'alguna manera ens van dir, bueno, vosaltres limiteu-vos a votar, que els polítics i tot i ens encarreguem de que més o menys tot funcioni i tingueu els mínims coberts, no? I ara de cop, quan aquesta estafa anomenada crisi ha esclatat, ens hem trobat amb unes institucions plegades de corrupció, de males pràctiques, amb unes institucions segrestades on sistemàticament qui prenen les decisions moltes vegades ni tan sols són els que hem votat, sinó que són gent que estan en consells d'administració d'entitats financeres de multinacionals que estan decidint les nostres vides i la configuració dels nostres barris. No? D'això parlem quan parlem de democràcia segrestada. Bueno, doncs davant d'aquest bloqueig institucional, això s'està veient. Hi ha una majoria social que s'està mobilitzant a favor dels drets més bàsics, a favor de més i millor democràcia, i més i millor democràcia, a més, en un moment en què sabem que és perfectament possible. O sigui, amb tots els avenços tecnològics que hi ha, amb el nivell de formació i de mobilització i de capacitació que hi ha entre la nostra ciutadania, hi ha mecanismes molt senzills perquè si realment es vol escoltar la veu de la ciutadania en grans qüestions, es pugui escoltar. No? Però això, aquesta participació, avui s'està bloquejant des de les institucions, des del poder,
perquè s'entén la participació com una molèstia, no? I aleshores des de les institucions ens gestionen i ens distreuen amb consells de barri, amb audiències públiques, on no es decideix res, on pràcticament només tenim el dret a la pataleta i poca cosa més, no? I en canvi hi haurien ja mecanismes molt senzills, que també no ens estem inventant res, que són mecanismes que funcionen a molts llocs, a molts altres països i de llocs del nostre voltant, no? Per tant, això, estem dient més i millor democràcia, estem dient que volem decidir la nostra ciutat, les nostres vides, les nostres prioritats, però això avui està bloquejat a les institucions. I per això molta gent que fins ara mai ens havia plantejat la política institucional i que no tenim cap interès especial en plantejar-nos la política institucional, però avui és una necessitat. O sigui, guanyem no sorgeix del caprici, no sorgeix d'una ocurrència d'alguns, no? De, anem a fer un experiment, no. Sorgeix realment de la necessitat de la gent que estem en la batalla diària i que veiem que efectivament ajuntant-nos estem aconseguint moltes coses, perquè estem aconseguint moltes coses als barris, com s'està aconseguint aquí, en Batlló, Can Vies, etc. Estem aconseguint els desnonaments, no? Per la part que jo conec més, estem aconseguint coses, però no és suficient. No és suficient, no? Perquè realment l'ofensiva de les elites polítiques i econòmiques, de qui avui té el poder, no té límit, no té límit. O sigui, ens han declarat la guerra directament. I la voluntat del poder és acumular encara més poder i qui té privilegis vol tenir encara més privilegis, no? I està augmentant la desigualtat com no ens havíem imaginat mai que podia passar. I drets que van costar molt de suor, molt d'esforç i fins i tot vides de pares i avis nostres i que han costat segles de lluita, avui els estan desmuntant en dos dies. I no estic parlant només de l'estat del benestar, estic parlant de les llibertats més fonamentals, del dret a la manifestació pacífica, que amb la llei Mordaza, no, ens pretén allà acabar de treure fins i tot el dret a la protesta, no? Estem en aquesta ofensiva del poder, el poder veu que ens estem organitzant i reacciona també de forma violenta. I per tant, no només és una ocurrència, és que és una necessitat que ajuntem esforços perquè si nosaltres ara no ens impliquem en política, si no ens impliquem en fer més i millor democràcia, altres fan la política per nosaltres i la fan contra nosaltres, no a favor nostre. Per tant, això, guanyem surt d'una necessitat real de defensar les nostres vides i el futur dels nostres fills i les nostres filles, però també d'una oportunitat, d'una il·lusió dels darrers anys de veure que s'està trencant la por, que estem trencant la soledat i l'aïllament a la que ens havia portat una vida consumista d'anys i anys, que ens havia portat doncs, això, una societat del consum, on la gent acumulava propietats i vivia a casa seva, perdent molts dels contactes de les xarxes veïnals que havien estat tan fortes fa temps, no? I després hem vist que això era un model que no funcionava, perquè quan tot això ha saltat pels aires, un dels nostres pitjors enemics ha sigut que tot això, que ens poguessin perdre la feina, que ens poguessin desnonar, que ens traguessin els espais públics del nostre barri i que estiguessin sols i que no sapiguessin com fer-hi front, no? I des de fa uns anys això s'està trencant. Va passar el 15M, que va ser una meravellosa explosió d'il·lusió, d'afirmació col·lectiva, de dir som majoria i no volem això, no ens creiem les vostres mentides, no ens creiem aquesta crisi, això és un robatori, això és un expori i som majoria. I vam inundar els carrers i vam inundar les places. I després d'això s'han creat un munt de xarxes solidàries, cooperatives, als barris, a tots els nivells, amb un munt de temes. Han crescut moviments, per exemple, com la PA, que ha començat a aconseguir un munt de coses, com les marees, amb molts temes diferents. I estem veient, efectivament, hi ha hagut un procés d'empoderament que, malgrat les dificultats, estem veient que som capaços de moltes més coses de les que ens pensàvem, no? I com deia, això el poder també ho ha detectat i per això està reaccionant, no? Per tant, hi ha la necessitat però també hi ha l'oportunitat, perquè estem en un cicle de mobilització on la gent veu que ens hem d'implicar, hi ha hagut un despertar de les consciències i és el moment de fer-ho, perquè d'aquesta crisi no ens sortirem com en vam entrar. Si encara algú viu amb la il·lusió de que això acabarà passant, no? Els famosos brotes verdes del govern del PP, encara que les dades macroeconòmiques puguin millorar, sabem que d'aquesta crisi ja ni tan sols tornarem a com estàvem abans, que tampoc és que estiguéssim bé, perquè la meva generació coneixem la precarietat des de que tenim la consciència, no és una cosa d'ara, no? Però totes les reformes laborals és que fins i tot qui té feina no té ni la vida garantida, perquè tenir feina avui és que a vegades estàs a prop de l'esclavitud més que d'una vida digna, no? Ni tan sols arribes a finals de mes amb segons quines feines. I cap aquí és on anem, cada cop amb menys drets, amb més desigualtats, i per tant ja no és només, com deia, una opció, sinó que o ens impliquem o anem directes a l'abisme, anem a una versió contemporània de l'esclavitud, no? I per tant,
cal implicar-se perquè podem encara, estem a temps, d'escriure un altre final de la història i que d'aquesta crisi ens sapiguem copsar l'oportunitat i fent esforços, siguem valentes, sapiguem que ens equivocarem, sapiguem que entrarem en contradicció, que no serà fàcil, que hi haurà dificultats, per suposat, no? Però que ho hem d'intentar, que no ens podem permetre el luxe de no intentar-ho, no? I que si ho intentem, podem ser protagonistes d'una cosa molt gran, no? De que al final de la història no estigui escrit, que pugui haver una sorpresa, que hi hagi un empoderament ciutadà i que d'aquesta crisi ens sortim amb més i millor democràcia. Això és un procés molt més ampli, no és un procés només de Barcelona. Això està passant a molts altres llocs i estan havent-hi un munt de... De fet, ha sigut molt simptomàtic. Només presentar Guanyem i ens estan arribant notícies d'un munt de ciutats d'arreu, de Catalunya, de l'Estat i de més enllà, que s'interessen pel procés i que volen començar amb processos similars, perquè efectivament això forma part d'un debat, no? d'un desig de ruptura democràtica, de procés constituent, que va molt més enllà de Barcelona. I això també crec que és una bona notícia, no? Participem d'una cosa molt, molt més gran, perquè és evident també que totes les solucions no estaran a l'escala municipal, que no totes les coses les podrem resoldre, no? Encara que aconseguim fer aquesta confluència, encara que guanyem a l'Ajuntament de Barcelona, el dia següent estarà tot per fer. Que ningú es pensi aquí que les victòries electorals significa que estigui tot resolt. En realitat el que necessitem és un procés de mobilització i d'empoderament i de corresponsabilització, perquè encara que arribem a guanyar les eleccions, que si ajuntem esforços jo estic segura que ho podem aconseguir, però encara que ho aconseguim, el dia després ens haurem d'afrontar a Agbar, a la Caixa, a tota la màfia del port. Bueno, o sigui, estem parlant d'una escala de crim organitzat global que està avui instal·lada a la nostra ciutat, que evidentment, bueno, tothom coneix, no? Una experiència per la que va passar l'exregidora Itziar González, que va rebre amenaces de mort només per intentar limitar i regular les llicències hoteleres a Ciutat Vella. O sigui que tampoc no ens enganyem, estem parlant també d'això. I realment, si volem nosaltres decidir la política, caldrà que més enllà d'unes eleccions hi hagi una forta mobilització i una forta implicació dels barris constant per decidir efectivament què és el que s'ha de fer. No? I ja vaig acabant, que m'estic allargant massa. Crec que això, que serà difícil però que ho hem d'intentar i també hem de ser més conscients del poder que tenim, no? Perquè, com a ciutadania, perquè de fet ens han educat durant tots aquests anys en el clima de la depressió, de la impotència, no? Va esclatar aquesta estafa anomenada crisi i ràpidament va començar un discurs oficial de qui té el poder de criminalitzar les víctimes, no? De dir que tot és culpa nostra, que en aquest país tothom vol viure per sobre de les seves possibilitats, i de tractar a la gent pobra com a delinqüent, no? O sigui, avui a sobre de cobrir la majoria de la població, a sobre els circuits de serveis socials i les polítiques que es fan de retallades, a sobre tracta la gent empobrida com si fossin delinqüents, com si fossin aprofitats, a la gent desnonada se li va dir que s'ho mereixia i que tota la crisi era culpa seva, perquè no ens fixéssim en els autèntics responsables, en aquells que realment s'han enriquit, han evadit fiscalment milions i milions d'euros a Suïssa, no? I avui amb la crisi ja segueixen enriquint. Això ja ho hem trencat, o sigui, amb el cicle de mobilitzacions ja hem dit nosaltres no som els culpables, aquí hi ha uns culpables i hem començat a assenyalar-nos, no? Però ens queda fer un pas més i ens queda fer fora els corruptes de les institucions i aquest és un altre pas. No serà l'últim, no serà el definitiu, o sigui, presentar-se i guanyar-se les eleccions no és la batalla final, que ningú es pensi això. És un pas més per això que ara mateix creiem que és imprescindible. Crec que una de les coses més importants que hem de fer entre tots i totes, i això no és només fer-ho amb actes més o menys polítics com el que estiguem fent avui, sinó sobretot és una tasca quotidiana en el nostre barri, en la nostra escala de veïns, a l'AMPA, al nostre lloc de feina, desafiar l'evasió oficial i desafiar la idea d'impotència, de depressió, que ells ho tenen tot lligat i que nosaltres som formiguetes i que no hi ha res a fer, perquè de fet això és una mica el que ens han inoculat, no? I que ha circulat moltíssim amb la crisi. La gent, per exemple, que vam començar la plataforma d'afectats per la hipoteca, ens vam trobar amb això, ens vam trobar amb milers de persones estafades que no estaven emprenyades, que estaven culpabilitzades, que estaven avergonyides i que no estaven pensant a lluitar pels seus drets perquè les havien convençut que tot era culpa d'elles. No? Aleshores, hem de desafiar aquesta versió oficial i hem de demostrar-nos que efectivament tenim molt més poder del que ens volen fer creure, que a més som majoria, el que passa és que estem després de tots aquests anys de consumisme, una mica desorganitzats i desorganitzades. Doncs és qüestió d'organitzar-se, és qüestió de posar-s'hi i humilment, cadascú parla des de la seva experiència, no perquè sigui la millor, però sí perquè és la seva. Jo que he tingut l'honor i el privilegi de participar a la plataforma Afectats per la Hipoteca, que és la gent
no només que perdia casa seva, sinó que la convertia en amorosa de per vida, que també era criminalitzada i culpabilitzada pel poder. I si amb tota aquesta gent ens hem pogut organitzar i aconseguir tantes coses, aturar centenars de desnonaments, forçar els bancs a negociar, aconseguir el suport del poder judicial, d'Europa i de molta més gent, recollir un milió i mig de firmes, coses que semblaven absolutament impossibles fa 5 anys, avui no només són possibles, sinó que són quotidianes i estan vistes bé per l'opinió majoritària, perquè ens ho hem cregut, perquè hem cregut amb elles, les hem batallat, hem persistit i al final ho estem aconseguint. I jo crec que aquí a Guanyem tenim el mateix repte. Moltes gràcies. Són de referents imprescindibles en la construcció d'aquesta Barcelona dels barris i porten aquí doncs, 40 anys batallant i 40 anys més de batalla. Un reconeixement a la Gala i a l'Ada perquè penso que la seva trajectòria colze a colze al carrer amb la gent dels barris, defensant les necessitats de les persones, però el capitalisme global metropolità fan que les seves propostes doncs, tinguin credibilitat, és així. I gràcies sobretot per fer propostes que pregunten als barris. No? Venim d'un cicle polític on la política ha estat un autisme institucionalitzat, ningú ha preguntat a la ciutadania més enllà dels quatre anys electorals, però les propostes, les mesures, les polítiques municipals han sigut completament arbitràries. Per tant, és d'agrair que vosaltres, quan inciteu, comenceu amb un procés polític a la ciutat, el que feu primer és preguntar als barris. I finalment jo crec que hem d'agrair a tots i totes les que esteu aquí perquè això significa alguna cosa. No? Crec que des de fa 3 anys es va començar un cicle polític molt diferent. El 15M va ser una manifestació preciosa d'energia social i d'alliberament. I crec que avui els ciutadans i les ciutadanes, les persones dels barris, ja no ens conformem en què decideixin per nosaltres i el fet que estiguem aquí discutint què és el municipalisme, què és la política municipal, amb aquesta qualitat, amb aquesta diversitat, i amb aquesta il·lusió jo penso que són indicadors que estem acumulant energies i forces per canviar les relacions socials que ens unineixen. Per tant, gràcies a tots i totes i gràcies al barri. Jo volia simplement dir algunes petites notes de què entenc per guanyar, perquè és la pregunta que fan i crec que és la pregunta que guanyem ens fa als veïns i veïnes de Sants i crec que és el debat que hem d'encetar tots i totes. I jo el que diria és que, en primer lloc, el teixit social de Sants ha estat un teixit social que ha desconfiat històricament de la representació institucional. Això jo crec que tothom que ha participat en qualsevol experiència local del barri són conscients d'aquesta desconfiança, d'aquesta sana desconfiança cap a la representació institucional amb els partits polítics i cap a la representació tradicional de la política. Per què? Jo crec que és evident. O sigui, jo, des que tinc memòria d'aquest barri, tot ho hem guanyat els veïns i les veïnes. Des que tenia 5 anys i tallava carrers a la Bordeta per aconseguir semàfors amb la meva mare i la meva escola, doncs tot hem guanyat els veïns. Els centres d'atenció primària els hem guanyat els veïns. Les biblioteques els hem guanyat els veïns i les veïnes. Les línies d'autobús els hem guanyat les veïnes i veïns. Els equipaments, com cotxeres de Sants, els hem guanyat veïnes i veïns. Camp Batlló l'hem guanyat els veïnes i veïns. Per tant, per mi guanyar ha estat sempre en aquest barri des que tinc memòria, i crec que des que tenim memòria vosaltres, que molts la teniu més llarga i més profunda, crec que per mi guanyar és sinònim d'autoorganització barrial, és sinònim de lluita col·lectiva i és sinònim de persistència. Guanyar per mi és persistència. Camp Batlló, quants anys portava la plataforma de Camp Batlló? 40, 35, 35 anys de persistència és guanyar Camp Batlló. Guanyar és autoorganització, és lluita col·lectiva i és persistència. Per altra banda, la majoria de càrrecs electes que han passat pel barri, jo crec que han sigut una cosa estranya. Tots s'ha hagut de guanyar malgrat ells. No han sigut una ajuda, no han sigut no han coadjuvat a les victòries socials, és a dir, tots s'ha hagut de guanyar a la seva contra. Jo recordo fa anys, i el Jordi Soler i alguns companys meus de Sants són testimonis, una regidora que ens va reunir als grups de joves del barri fa cosa de 20 anys, crec que era 27, prop de 20 anys, i ens va dir, quin problema teniu amb el barri?
dir, no, no, perdona, nosaltres som el barri, nosaltres no tenim cap problema amb el barri, el problema ets tu. O sigui, imagineu la desconnexió i aquesta prepotència arrogant i aquesta distància d'una regidora veïnal de dir-li a la gent jove del barri, quin problema tenim amb el barri? El barri no és cap problema, el barri és casa nostra. El problema és tu que no entens què és el barri. Doncs bé, jo crec que aquesta metàfora s'ha anat reproduint sistemàticament en tots els regidors, en tots els càrrecs electes municipals, i per mi la metàfora absoluta ja és Jordi Martí desallotjant Can Vies, provocant un dolor social innecessari quan tot el barri està dient no desallotgis, dialoga, no desallotgis, anem a... no desallotgis. Quin és el, quin era el problema de Can Vies? Se feia soroll, reforem els sorolls. Era que era, estava ocupat, que era il·legal l'ocupació, que ja 40 anys estava buit. Aquest no era el problema. O sigui, els polítics del barri mai han entès, mai han fet un diagnòstic encertat de quins eren els problemes del barri i, evidentment, per tant, mai han pogut fer solucions apropiades perquè no han entès quina era la nostra naturalesa social. Per tant, el debat està obert. Guanyar, per mi, és l'organització veïnal, és la lluita social. Guanyar és no reproduir una política institucional com la que hem patit en aquest barri. I el debat està obert. Això és un debat que hem de discutir. Els mateixos es plantegen un repte, no? Fins ara què hem fet? Bueno, ens hem autoorganitzat, hem desobeït, hem lluitat, hem pressionat els polítics sense legitimitat per guanyar victòries. Ara estem en un moment de potser decidir què fem, si els fem fora, democràticament, però els fem fora. Aquest és el repte. I el repte més important, jo crec que és que si els fem fora, què fem per no convertir-nos en ells? Aquest és el problema de fons que tota opció ha de plantejar. Per mi, guanyar és autoorganització, és lluita col·lectiva, és fer fora els polítics del règim, però sobretot és fer, crear noves formes de participació, d'entendre que la política municipal la fem tots i totes els ciutadans, que mai més cap polític professional pensi que detenta el monopoli de la política, mai més una política sense nosaltres, a pensar que tenen el monopoli de la política. La política som nosaltres, aquest és el repte. Guanyar és que no hi hagi mai més un polític que pensi que té el monopoli de la política, mai més. També és veritat les victòries que ja estem engegant, des dels veïns i les veïnes, s'han de blindar. Can Batlló és una experiència extraordinària, homenatge a Can Batlló, és un referent per la ciutat, és una nova forma de fer ciutat, no és només un equipament, és una nova forma de fer política urbana, de fer economia urbana, és un nou model de gestió comunitària, és un laboratori que jo crec que d'aquí s'haurà d'aprendre molt. Un ajuntament segurament haurà d'aprendre molt de com funciona Can Batlló. I aquest és un aprenentatge important. Per tant, s'haurà de blindar Can Batlló, s'haurà de blindar Can Vies, però hi ha una cosa clara, que la gent de Sants no només vivim de les coses de Sants. Ens haurà de Can Batlló, ens haurà de teixit social, guanyem les nostres victòries, els nostres equipaments, però hi ha uns elements que estan vinculats al model de ciutat i que aquí jo crec que s'ha de fer doncs, una aliança entre tots els barris per tal d'imposar, ho dic clarament, un nou model de ciutat en contra del xiringuito de Sant Gervasi, contra el xiringuito de Pedralbes. Barcelona ara mateix està governat com el xiringuito de Pedralbes i Sant Gervasi. Doncs els barris de Barcelona, els barris de la gent treballadora, ens hem d'organitzar, hem de fer aliança amb altres barris i fer fora a la tasca dels processos i dels pintes que estan governant la ciutat. Per tant, des del meu punt de vista, guanyar és imposar la democràcia econòmica a la ciutat. Crec que Barcelona no ha de ser un pati de joc dels inversors globals i dels hotelers. S'ha acabat. No ha de ser mai més aquest pati de joc dels fons d'inversió global que un dia per interessos X compren, venen i al final el que menys importa és la vida dels ciutadans. No ha de ser un pati de joc dels hotelers. El turisme és una font d'ingressos, però hem de decidir col·lectivament què fem amb el turisme. El turisme està creixent un 200% d'inversió cada any, però l'ocupació vinculada al turisme decau. Es creen cada any menys llocs de treball vinculats al turisme. Per tant, aquest argument que el turisme és una font d'ingressos també la podem qüestionar. Bueno, hem de decidir col·lectivament si què fem. Tanquem l'aixeta del turisme, que vingui menys gent, que vingui amb unes altres condicions. Què fem amb els hotels? Són dels catarins, són dels andorrans. De qui ha de ser propietat els hotels de la ciutat? Per què els guies turístics de Barcelona han de treballar per parlar al Moina? Els guies turístics de Barcelona treballen gratis, ho sabeu? O sigui, no pot ser com una ciutat que té un superàvit de 140 milions d'euros a l'any i que té uns beneficis turístics impressionants, tingui gent precària treballant gratuïtament fent de guies turístics. S'ha de poder qüestionar el model econòmic de la ciutat. Per tant,
Jo crec que els barris hem d'anar més enllà, hem de partir dels barris perquè coneixem i sabem com organitzar la vida comunitària, la vida política dels nostres barris, som els protagonistes, però també hem de ser capaços d'empoderar-nos i de canviar el model econòmic de la ciutat i construir doncs, una nova economia metropolitana, social, cooperativa, solidària, que sobretot redistribueixi la riquesa que està generant, que estem generant entre tots i totes. Per tant, guanyar és garantir els drets econòmics i socials, mai més pobresa a la ciutat, mai més atur a la ciutat. Això també és municipalisme, no és només equipaments, no és només urbanisme. Municipalisme és economia, és també decidir entre tots què és economia i com ens organitzem. I en tot cas, jo crec que l'aposta és llarga, però que mai hem d'oblidar que el municipalisme són les associacions de veïns, són les AMPAs, són les assemblees de barri, són les festes majors que les oficials, les alternatives, són els grups de cultura popular, són els castellers, els diables, tot això és municipalisme, crear vida social als barris, digna, lliure i emancipadora, això és política municipal. Per tant, jo el que us animo que, indiferentment de com ho vulgueu fer amb candidatures o sense des dels barris, el que hem de fer és portar a terme la ciutat que estem somiant i atrevir-nos a guanyar definitivament la ciutat. Visca les lluites socials, visca els barris de la ciutat. Començaríem ara, que és el veritable objectiu també d'aquesta trobada entre tots i totes, que és saber exactament què és el que vosaltres penseu i el que vosaltres voleu proposar de com hem de guanyar Sants, de com hem de guanyar Barcelona des de Sants. Perquè com molt bé deia l'Ivan, no és només tot el que cal fer, organitzar-nos aquí pel barri, sinó també com des del barri podem aportar la construcció d'aquest nou model de ciutat, de transformar aquesta ciutat que estem vivint ara. La idea és que pugueu intervenir lliurement, no? Preguntes, aportacions, debats, reflexions sobre el que s'ha dit, noves propostes. La nostra pregunta, com deien els ponents, és com voleu que fem per organitzar-nos per guanyar Sants? És una mica la idea d'aquest primer contacte, que no és l'únic. Estem en aquesta fase de validació i d'il·lusió. Jo crec que la quantitat de gent que hi ha aquí demostra que il·lusió en tenim i ens sobra, tot i que mai anem curt, sempre farà falta més. Les recollides signatures és un moment molt important perquè demostrem que això va més enllà de les persones que ens trobem aquí, sinó que és una cosa molt més gran, però sobretot és un primer contacte perquè comencem a retroalimentar-nos tots plegats i formar part d'aquesta gran cosa. Si us sembla, jo prenc torn de paraules, com que evidentment no es puc conèixer tots, podeu aixecar-vos i dieu el nom, fem una primera ronda d'unes 10 intervencions i després jo segueixo agafant torns de paraules. Us sembla bé així? Doncs aquí hi ha, diu el teu nom, i si Manolo. Tinc un primer... Manolo, ja el tenia, Manolo. Algú més? El nom? David. Jesús. Més? Pere. Alguna companya també, que ja anem, quatre homes i cap noia. Molt bé. Irene. Algú més? Després es podrà tornar a començar, eh? Si voleu comencem amb aquests, si us aneu animant, jo vaig agafant nou. Va bé així? Hi ha un més? Dani? Santi. Perdó. Va, doncs si voleu comencem, hem de sortir aquí perquè ens puguin sentir tots. Carlos. Sí, és que és... O es pot portar amb mi, potser aquí o no? Sí, o potser anem sortint els que hem demanat el torn perquè així anem com una mica més àgils, no? Llavors, si us sembla, Manolo, David, Jesús, comencem amb el Manolo, però anem sortint així perquè us dic l'ordre que tenim de moment. El Manolo, David, Jesús, Pere, Irene, Santi i Carlos. Així anem una mica. Pregunta. Vale. Sí, perdó. Si surten preguntes directes, diguem-ne, a les persones que han parlat abans, a l'Ada i a la Gala, després de recollir un bon torn de paraules, els demanarem que tornin a intervenir per respondre a dubtes que siguin concrets. Bé, bona tarda, però parlaré en castellà perquè el català ni jo mismo m'ho entén, està clar. Bé, la primera pregunta és per a l'Ada Colau i és quantes firmes se necessiten per a fer una agrupació para presentarse a las elecciones al Ayuntamiento de Barcelona. Creo que ha dicho 30.000, pero bueno, yo prefiero que me quede claro. Y la segunda pregunta, Ada, ¿cómo gestionarías el tema de Can Vies si llegara alcaldesa de Barcelona?
Yo no me identifico ni a favor ni en contra, porque ese tema propiamente aquí yo al menos no lo digo, pero sí que le pregunto si llegara a la alcaldía de Barcelona. La otra cuestión que hay, ¿cómo piensa ella, que supongo que la habrá pensado y todo, que lo estamos sintiendo cada día en el periódico, porque el Partido Popular y Rajoy ya están inventándose, debido a lo que aquí se está comentando y se está comentando desde el 25 de mayo, es que los alcaldes, que sea la lista más votada? Eso es una traición a todos los que estamos aquí y a todos aquellos que pretendemos cambiar la situación. Y lo digo porque también hay que tirarle un tirón de oreja, y supongo que nada contestará a esto, y se lo hago la pregunta directamente: ¿acaso el PSOE no va a estar también a favor de él? Esa es la pregunta que ella, a ver si esto lo han pensado, porque supongo que sí, viendo la carrera que llevan en estos 35 años. Y bueno, nada más, que yo solamente quiero decir esto, y sobre todo, en donde estoy, en donde voy, que aquí al Cineas 30, Centro Social, siempre digo, colaboremos cada uno lo que podamos. Nosotros a nuestra edad ya hemos pasado una vida, de alguna manera empezamos en su día, estamos, pero sí que os pido a los jóvenes que os impliquéis, renovarnos cada día un poco más para que nosotros descansemos, que difícil va a ser. Gracias. Bueno, yo, de todo lo que se ha hablado, estoy totalmente de acuerdo. Pero hay un tema que en esta se nos ha olvidado. En este distrito tenemos una cárcel de inmigrantes, que es la ciudad de Zona Franca. Aquí, como Guañer, tenemos que sumarnos y que este centro, que es de inmigrante, cerrarlo. Abolemos, que no exista esta parte de inmigrantes, lo que dijo Pedro. Ha que tirar esta teoría del capitalismo y del avance internacional. Y en estos momentos también quiero plantear también que acabar con esta ley de la ciudadanía, que por ir a los manteros a ganarse su dinero, y también a los artistas, que tampoco pueden ganar su dinero por la rama. Hay que acabar con esto. Y también quisiera tener en estos momentos presente, porque en estos momentos hay gente que está muriendo en Gaza, pues cada vez que yo veo al Facebook, veo a niños que están masacrados por una tiranía sionista, estadounidense, que es como también la comunidad europea. Y si aquí no nos involucramos, y tenemos que involucrarnos también en contra de esta masacre, hay que decir hasta ya esta tiranía. Como se cierre la zona franca, que es denigrante, hay que acabar ya. Buenas tardes, yo solo pretendo decir una pequeña reflexión, sobre todo una reflexión porque miro a todo el mundo que estamos aquí, miro a toda la gente, y a mí me entristece el hecho de que vea muchísima más gente mayor que gente de mi edad. No sé por qué, siempre me lo pregunto, siempre está esa pregunta constante. La verdad, pienso que creo que deberíamos todos los que estamos aquí, cuando lleguemos a nuestras casas, sea nuestros compañeros de piso, nuestros amigos, vuestros hijos, familiares, quien sea, decir, hemos estado aquí, hemos hablado de todo esto, hemos estado intentando hacer una ciudad mejor en la que tú vives, en la que te deberías implicar, porque lo que creo y lo que considero, y creo que quizá muchos de aquí lo compartimos, es que falta que la gente se lo crea. O sea, yo, por ejemplo, tengo unos padres en los que siempre que hablo de política hay unas discusiones bastante considerables, porque siguen con la mentalidad de no se va a conseguir nada, siempre va a estar o PP-PSOE constantemente en el poder, y no se lo acaban de creer. Y me encantaría que ellos pudieran estar aquí, me pudieran escuchar todo lo que se ha dicho aquí para generar ese tipo de ilusión. Creo que muchas veces llamarlo enemigo, llamarlo los medios de comunicación, son constantes, con decenas de impactos a los que no podemos competir si no tenemos unas dotes oratorias bestiales,
si no tenemos unos mensajes que calen, que sean concretos y que sean capaces de a todo ese mundo que no ha venido por aquí, que está en la calle, que directamente se va a comprar por Sants y podría estar aquí escuchando algo que se supone que es para mejorar su convivencia. Creo que deberíamos, con esto ya acabo, quizá consideras que no tengo razón, creo que deberíamos sobre todo eso, intentar a todo el mundo que hay a nuestro alrededor explicarles lo que hoy ha pasado aquí para que la próxima vez que se haga un evento de esto no sea el doble de gente, sino el triple y sobre todo haya muchísima más gente joven. Ya está. Paraula al Pere, Santi, Carlos, si voleu venir perquè així anem. Alguna paraula més? Per on? Qui us el dona? Marta, va. Pere. Bona tarda a tots i a totes. Jo en primer lloc parlaria de lo següent. A veure, a vegades quan parlem de l'administració com a administració o a l'Ajuntament com a Ajuntament. Estem parlant d'això que fa la qüestió que està fent del dia a dia i el dia a dia per a ells és el que fan sempre. I el que fan sempre és això de mai donar-li la paraula al veí o a la veïna perquè el veí o la veïna, en qualsevol moment de qualsevol plenari, o quan, en un plenari com el de Sants, o en un plenari com el del Raval, no, tingui la paraula als veïns. No tenen la paraula als veïns. La paraula no se la donen als veïns. I és el més vergonyós, el que més vergonyós han fet aquest Ajuntament. Però no des d'ara, sinó ja des del 79. I si em poso a pensar, encara més. El més vergonyós que ha tingut l'Ajuntament de Barcelona és quan va parlar de descentralització. Què és el que comprenia el senyor Narcís Serra o el senyor Pasqual Maragall de descentralització? Què és el que comprenia quan havia 15 districtes i el van compartir en 12? Comprendia que havia més descentralització, no? Era la pura mentira, perquè era una organització tan cavernícola, que més que un ajuntament progressista, com deien, entre cometes, el de progressisme, quan semblava més un ajuntament cavernícola, com en les millors èpoques, i és com avui, com en les millors èpoques del senyor Porcions. Ni més ni menys. Jo crec que hem de començar a organitzar-nos. Què vull dir con organitzar-se? Molt fàcilment. Per guanyar Barcelona, i guanyem Barcelona, hem d'organitzar-nos nosaltres i veïnes i veïns. Què vol dir organitzar-se? No això de que lo de sempre va bé. No, no, no. Lo de sempre no va bé. És la autoresponsabilitat que tenim cada un de nosaltres per arribar a aquest ajuntament que fins ara només que ha servit per això, per fer les grans obres de les glòries, per fer les grans obres que estan construint la Sagrera, però aquí en Sant tenim un calaix que és la major traïció que ha fet i està fent l'ajuntament, perquè mai ningú veí de Sants l'havia dit que muntés un calaix. Sempre hi ha sigut les línies soterrades. I això lo saben tots els veïns de Sants. I no sóc de Sants, sóc del Raval, però lo sabeu. Des de l'any 1970 se lluitava perquè les línies de Sants fossin no el que és ara, fossin les línies soterrades. I per ahí hem passat. Per ahí hem passat tots. I és el que jo demano. No tenim que passar per el que digui el poder i per el que digui el capitalisme, que el capitalisme és així, que
ens estava tant cada dia més. I avui, organització, i organitzar-se és en cada barri, en cada lloc, tenim que muntar les nostres mateixes assemblees. Les nostres mateixes assemblees per sortir demà al carrer i dir guanyem, però guanyem tots, guanyem Barcelona i guanyem l'equip que està preparat, perquè guanyem Barcelona vol dir ni més ni menys organitzar-se, però organitzar-se bé, en barris, con els companys que siguin, si són cinc, parlem amb els nostres fills, parlem amb els nostres germans, parlem amb els nostres cunyats i tots i totes guanyarem Barcelona. Jo estic segur, companyes i companys. Gràcies. Estem més cremats que el... o sigui, estem molt cremats, sabem de què va tot. I tenim, bueno, l'última il·lusió. D'alguna manera és com l'última oportunitat que tenim. Hem cregut en moltes coses, hem sigut... Va, d'acord. I sí, tenim una edat, tenim una edat. Llavors, doncs, ha d'haver-hi un relleu. Jo espero que començo a veure. Però hi ha una pregunta. Això és possible? Jo crec, francament, crec que la gent bueno, és possible, o sigui, té la possibilitat de moure moltes coses, però bé, ja, sense de coses. Ara, en aquest moment, ja no estic parlant només de Sants, estic parlant de Barcelona. Tot i lo emocionant i lo, bueno, ideològicament convençuts que puguem estar, és possible a Barcelona una alternativa com la vostra, la qual jo ja he signat fa dies, però que darrere, no darrere, no, jo és que no vull dir ni tan siquiera darrere, vull dir, tots aquests partits d'esquerra que han estat, que han tastat el poder, que estan contaminats, que tot el que tu vulguis, però que s'ha de comptar amb ells, perquè si no ens quedarem quatre com tota la vida fent el que sempre hem fet. Això és possible? És una pregunta. Bàsicament, doncs, per administrar energies, eh? Vull dir, o per fer sal... Gràcies, noi, que avui ens la presenten aquí al barri de Sants, Ostrafans i la Bordeta. Jo crec que és un projecte imprescindible, necessari, urgent. Ho han dit elles en les seves intervencions i jo no ho diré millor. No? No podem perdre aquesta situació. El temps que venen ens obliga a tots i a totes a agafar això i tirar-ho cap endavant. Estem en un moment molt delicat. El moment polític que ve és profund. Ara jo crec que recollint el que deia el Jordi al principi, generositat, no podrà anar-hi endavant aquest projecte si no n'hi ha molta generositat per tots, però especialment per als partits polítics que han tingut protagonisme institucional, força institucional durant aquests anys, que han tingut inclús govern municipal durant aquests anys. Aquestes forces polítiques tenen que deixar pas, fer un, dos, tres, quatre, els que siguin necessaris de passos enrere i deixar que aquesta nova onada de gent que ve de tota la moguda del 15M, que ve de totes les lluites socials que s'han generat en els últims anys, puguin fer la seva. Vosaltres, si no és amb aquesta generositat i algú es pensa que aquesta cosa es pot controlar novament des dels aparells polítics, s'estarà equivocant. I a més, farà un flaco favor a tota aquesta situació. Jo crec que tenen que tindre la generositat de dir n'hi ha una nova possibilitat, és possible guanyar Barcelona. Ja diuen elles, amb molta claredat,
les dificultats que ens trobarem en el camí, moltes dificultats, però estem obligats, no podem renunciar a donar la batalla. La batalla la tenim que donar, com deia la companya abans, tenim molts pors, venim de perdre moltes batalles, però tenim que pensar que l'última la guanyarem. Però jo us volia demanar que us animeu a participar i a votar, perquè realment nosaltres hem vingut aquí amb moltes expectatives i ganes d'escoltar el que ens heu explicat. Les intervencions de l'Ada i de la Gala jo crec que han sigut prou propositives i provocadores també, com perquè tingueu alguna cosa a dir vosaltres. Així que donem pas a aquestes paraules i si algú més vol que aixequi la mà. Bueno, perdoneu si no parlo bé català, però sóc castellà parlant. El primer que volia dir és que no estic afiliat a cap partit, perquè fa molt temps tinc les meves idees, però no vinc a dir les idees de cap partit. L'eslògan de que no nos representen, a mi no m'agrada. Jo el que voldria és dir que sí me representen, que sí me representen. Que esta gente que hemos elegido sí representa mis intereses. Y eso es lo que tenemos que construir. ¿Y cómo se tiene que construir eso? Desde la base. O sea, un edificio se construye democráticamente desde la base, contando con las opiniones de la base y dando cuentas a la base de lo que estás haciendo. Pero hay que tener en cuenta primero la ley electoral. La ley electoral prima el bipartidismo. Y o nos unimos, o sumamos, o seguiremos como estamos, o seguiremos como estamos. Por tanto, hay que hacer un programa de mínims, on las personas que estiguem per una altra societat diferent, sense sigles, sense ideologies, simplement una societat millor per la majoria, arribem a un acord de mínims. Un acord de mínims, un contracte. I aquest acord es formuli amb una candidatura única, sense sigles, sense ideologies, sinó simplement com a alternativa a l'estatus quo. I pediria l'esforç a les persones influents perquè facin l'esforç d'arribar a un acord que favoreixi la majoria, perquè la societat ho necessita. I el que es té que fer és, sobretot, no caure a la violència, sinó a l'activisme, al pacifisme actiu com a estratègia. Perquè l'estatus quo el que necessita és una excusa per descalificar la lluita. Per tant, la lluita de masses, la lluita de tothom, el que fa és no donar excuses a l'estatus quo per descalificar les lluites. Per tant, pacifisme actiu, amb intel·ligència. I les persones que teniu influència, per favor, arribeu a un acord perquè hi hagi una sola candidatura. Perquè les persones que simpatitzem amb moltes opinions no ens feu triar aquest o aquest. No, però si estem d'acord amb quatre o cinc coses, doncs aquestes quatre o cinc coses com mínims. No ens feu triar entre cinc cicles, perquè això fomenta el bipartidisme. Val, sembla demanaré ara a veure si una altra ronda d'intervencions i recordar-vos tema que sí que us havíem plantejat com molt clarament i que volem insistir, i és com creieu que ens hem d'organitzar, com hem de fer-ho aquí a Sants, com guanyem, ha d'estar a Sants, ha de construir a Sants i ha de créixer a Sants, tenint en compte el que s'havia comentat a les intervencions primeres, que és sense ser una cosa nova que arriba a banda de tot el que hi ha fins ara. És a dir, s'ha de fer des del teixit associatiu i organitzatiu que hi ha al territori, que a més en el cas de Sants, que és un teixit històric i referent. Llavors sí que voldria insistir una mica en a veure si ens podeu donar idees, intervencions, a més de la Marta que ara ve. Rondes de paraula? No, sisplau? Fernando. Més? No?
Paco? Marcos. Marcos, estic sorda, eh? No sé com us ho heu adonat. Algú més? Alfredo. Més? Dones? Joves? Ja? Bueno, comencem. Siguem amb la Marta i veiem com seguim. Hola, bona tarda. Jo volia parlar sobretot, bueno, es compro cap a casa, no? Perquè volia parlar sobretot del patrimoni, el patrimoni arquitectònic i com s'està gestionant i com és el model de gestió. Sempre a mi m'han dit de l'administració, quan he anat a parlar o quan he volgut defensar algun enderrocament, que l'hem passat per avenidors importants, aquí al barri de Sant Just de Francs, sempre m'havien dit que el patrimoni arquitectònic era difícil conservar si no hi havia un mos, si no es feia un ús d'ell. Clar, tot això dona porta oberta a bueno, que compri, com està passant, no? En cas de Ciutat Vella i tot, que està comprant edificis sencers de patrimoni, però per a empreses privades i hotels. Vull dir, fins quin punt aquest ús és beneficiós per a nosaltres com a ciutadans. També perquè, clar, se'ls dona un ús, però després passen casos com al barri de Font de la Guàrdia, aquí prop de Montjuïc, hi ha un mas, que és de 1860 o així, que abans era un companyol, el feien servir un casal de joves. Què passa? Que com que aquest mas està afectat per un pla d'interès general metropolità, es veu que van haver-hi com una espècie de, bueno, de petits... que la casa està en mal estat, ¿vale? Llavors es van moure cap a un altre edifici i clar, el patrimoni és difícil conservar si no hi ha un ús. Però si l'Ajuntament mateix no els dona un ús aquest tipus de cases, perquè el que han fet és l'oblit i en el moment que elles es quedin en males condicions i es podran derrocar sense cap problema, i a més amb aquesta excusa, doncs fins quin punt aquest model de gestió és... bueno, per mi no és, o sigui, per mi no m'hi val. Vull dir, casos com el de Campanyó, canvies tot aquest moviment associatiu, tot això és patrimoni que tenim al barri. El patrimoni arquitectònic que ens han tirat, una casa de 1860, ¿vale? La carretera 214, la casa dels Pollets, que era la casa que a més va donar nom al barri dels de Francs. Tot això no té un ús perquè no li han donat la gana que tingui un ús. Si tirem a l'oblit, si girem l'esquena al nostre patrimoni, és que no tenim res. Vull dir, el patrimoni no és una finalitat, sinó és que el patrimoni és un bé social que tenim i és el que ens dona la identitat, és el que ens dona la identitat del nostre barri. Quantes vegades hem sentit això de teixit associatiu? Si no tenim un espai físic on fer-ho, no podem generar aquests eixos. Llavors, jo el que vull posar sobre la taula és aquesta defensa del patrimoni, més igual si sigui el patrimoni arquitectònic, més igual si són les festes populars, si, el que sigui, més igual. Defensa el patrimoni, punt, ja està, gràcies. Bé, jo el que voldria comentar és un tema que, a banda del que és l'activitat associativa, reivindicativa, que són tot el teixit social de les ciutats, dels barris, és la part econòmica. La part econòmica jo penso que és on ens venen a tots enganxats demanant que ens pugin el sou, que no ens vagin tant el sou. Penso que hem de fer un canvi enorme. O sigui, nosaltres som les forces productives i nosaltres ens organitzem mitjançant cooperatives o altres eines que més endavant puguem pensar, i penso que de cara al que seria una ciutat que podríem guanyar seria aquella que ens ajudés a crear cooperatives. El concepte d'emprenedor que forma part d'un sistema capitalista, aquest no és el que ens ha d'enganxar. Ens ha d'enganxar el sistema cooperativista en el qual les persones participem dels béns comuns que ens organitzem, i si les coses van bé tindrem més a repartir, i si no van tan bé no farem meres perquè serem mitjans autònoms i cooperatius. Jo penso que això és també un tema que de cara a guanyar Barcelona hauríem de guanyar perquè les persones comencessin a canviar aquest sistema de pensament de que hem de demanar perquè es donin. No, ens ho podem fer nosaltres. Penso que les cooperatives són una part d'aquestes per fer nosaltres la nostra activitat econòmica. Això era tot el que volia portar. Hola, bona tarda, se'm sent? Més a prop. Hola, bona tarda, se'm sent? Ara sí.
Bueno, jo no estic acostumat a parlar en públic i em perdonareu, però segurament no diré el que vull dir, però bueno, intentaré. En primer lloc, a l'Ada Colau, que tinc de dir, ella ha demanat propostes. Bueno, jo li diré una resposta. Em sembla que ens hem de... sí, així? Em sembla que ens hem d'agrupar per tota la mena d'associacions i d'assemblees que es mouen a Barcelona. Jo sóc de l'Assemblea Salvem les Pensions de Sants, ens reunim aquí al local del Centre Social de Sants, i som uns quants jubilats que portem ja una pila de reclamacions fetes, idees, a l'INS i denúncies al Jutjat de Justícia. Bueno, doncs no. Penso que si les organitzacions com aquesta ens unim, encara que sigui per un objectiu comú, sempre tindrem més ressò. Ja té prou ressò la PAC, té molt ressò. Ara faré una esmena amb una cosa. Però, per exemple, els pensionistes fins ara hem anat reclamant, no faré la llista perquè és molt feixuc, però hem anat reclamant una sèrie de coses que van congelar. I ara ens estem obrint altres col·lectius que seran pensionistes demà o demà passat. Nosaltres volem estendre's a altres organitzacions i fer nostres les propostes d'altres organitzacions, com ha dit abans l'Ada, que volen fer una altra manera de fer política. Estic totalment d'acord. No serveixen els partits tradicionals com el vot. Jo penso que no serveixen. S'han acabat, s'han esgotat. Aleshores, hem de fer un altre tipus de política. I aquest tipus de política jo penso que comença per el teixit associatiu, les associacions de veïns, les assemblees de jubilats o de pensionistes, estar en comú, tenir les nostres adreces electròniques, els nostres telèfons, trucar-nos, recolzar-nos a les nostres respectives tasques. I d'aquesta manera arribar al major número de gent possible. Jo tinc que dir que la política tradicional està sobrepassada, jo tinc una experiència personal que és una tonteria, però l'explicaré. Jo una vegada, durant molt de temps, jo estava mosca amb això del PP i el PSOE, que s'abarallaven molt al Parlament, no? S'abarallaven molt, però després votaven plegats sempre les mateixes coses, no? I me'n recordo d'un senyor que es deia Julio Mitra, que un dia el PSOE l'acusava d'haver-li fet la pinça perquè havia votat 6 o 7 vegades en aquella legislatura amb el Partit Popular, i totes elles per qüestió del GAL, el famós GAL. Bueno, el senyor Mitra va dir, i ja es va encarregar tota la classe política de deixar-lo com un grup que no sabia el que deia, no? Ell va dir, Esquerra Unida ha votat 6 vegades en aquesta legislatura amb el Partit Popular. El PSOE ha votat 387 o així, no me'n recordo el número concret. Aleshores, qui fa la pinça aquí? Deia el senyor Mitra, i dic jo. Aleshores, jo penso que, per el que es diré ara, no? Jo vaig escriure una vegada un diari, quan vam fer la coalició de Convergència a Navarra i després al País Basc, jo vaig fer una reflexió al diari, bueno, al publicat, que deia què és el PP-PSOE. Jo deia, el PP-PSOE és el poder, i altres coses més, no? I després, per saber si me la van publicar, vaig buscar per PP-PSOE, perquè és una sigla que normalment no se sent, no? Jo pensava que me l'havia inventat jo. Doncs no, estava ple, tots els diaris parlaven del PP-PSOE. I és el que jo penso que hi ha. El que està manant al país és el PP-PSOE, amb els sucursalismes de sempre, no? Convergència, PSC, quan dic PSOE dic PSC, naturalment, perquè és el mateix. I penso que, encara que s'ha dit, aquests partits que ja s'han tocat, el que han tocat poder estan fora, per mi, estan fora. Només compten, penso,
l'Associació de Veïns, com he dit, l'Associació de Jubilats, de Pensionistes, la PA. Aquestes organitzacions han sortit de la gent, del barri, de la gent d'arrel. Aquesta és la gent que ens interessa. I tinc que fer una cosa que em va fer molta gràcia l'altre dia, perquè la senyora Colau va sortir al programa de la senyora Oltra, que ara no me'n recordo com es diu, i estava dient-li la senyora Oltra, que per mi no té ni molt menys la capacitat que tenia la Mònica de Ribes, aquesta senyora sabia arribar, bueno, és igual, com a periodista avui dia. La senyora Oltra la va com a corralar una mica, a la de Colau, quan estava parlant de... Ella li preguntava, en qui formaria vostè coalició? I si no coalició, en qui s'entendria millor? I clar, l'Ada estava dient, home, amb qui defensés coses que jo defenso, amb qui defensés no sé què de les hipoteques, amb qui defensés no sé què de... I la senyora Oltra no va tindre una altra tonteria que dir, escolti, no em faci el programa. Que colla programa, l'estava dient aquí ella s'adreçaria per fer un programa comú. Però clar, aquella senyora va dir, escolti, no em faci el programa de vostès. No, no era el programa, li estava contestant a la pregunta, però era tan tonta, perdoneu, que no sabia. Bueno, això, que jo penso que hem de començar tots plegats, per les associacions, per les assemblees de jubilats, de pensionistes, per la gent dels barris. Moltes gràcies. Alfredo? Ja ha parlat? Jordi? Una cosa més, com que hi ha gent que ja va marxant, recordar-vos només que la taula de fons, a banda de signar el manifest, també podeu deixar les vostres dades de contacte per si voleu continuar informats, però també, i sobretot, si voleu participar més activament en aquest procés de construcció de Guanyem. O sigui, necessitem signatures, però sobretot necessitem gent disposada a aportar i a fer créixer això. Bé, jo no us animeu gaire, però torno a parlar, ja t'hi aprofito, si m'ho permeteu. Jo volia llançar tres o quatre propostes una mica en la línia del que ens han demanat la gent de la PA per aquest procés de construcció que hauria de començar al setembre. Jo penso, com he dit abans, que hem de ser generosos amb forces polítiques que estiguin a l'esquerra. Però sí que penso que si això ha de ser una candidatura regeneradora, no pot haver cap candidat que en aquests moments estigui ostentant un càrrec polític, sigui a l'Ajuntament, sigui a la Generalitat o sigui a un govern. Gent, no! També voldria demanar que anem a veure, no cometem l'error d'intentar que Guanyem ens ho faci tot. Els barris ja estem nosaltres, els unions de veïns, els unions de pensionistes, la PA, ja estiguin. Ja ens ho pagarem nosaltres. Guanyem Barcelona ha de ser un paraigües comú per guanyar l'Ajuntament de Barcelona, per anar fora dels despatxos dels tios que fa centenars d'anys que hi són. Els hem d'anar a fotre fora. Aquesta és la feina de Guanyem Barcelona. La feina dels barris sí que demanaria que quan es votin les candidatures, si s'arriben a votar en algun moment, es votin a través d'assemblees de barri de cada un dels barris, llistes obertes, primàries, i que la gent dels barris triem qui ha d'anar a les llistes. Si això ha d'acabar convertint-se en que si els d'aquesta sigla negocien en el número 2 o en el número 3 i jo passo al 4 i tu passes a l'1, a mi que me'n comptin, i suposo que amb la majoria de vosaltres, no és això la regeneració. El que hem de fer, gent que triem els barris i gent que revoquem els barris. Casos com el que ens ha passat fa 4 dies amb el Jordi Martí, que jo penso que no era una regidora, però l'ha cagat amb el tema de Canvies fins al Joron, doncs una assemblea com aquesta i fotre'l fora i s'ha acabat. Revocar els càrrecs polítics que ens treuen els barris. Repeteixo. Les categories del barri, elecció directa i revocació directa. Això és la meva proposta. Hi ha un paio que és un tio americà, que és un gran cabron, però que el tio diu alguna veritat, que és el Warren Buffett, és un multimilionari, que deia, amb tota la sort, que aquí hi ha una guerra de classes i l'estamos ganando los ricos. Bueno, jo deia en anglès, en castellà, és igual. Jo aquí volia referir al que ha comentat abans el Santi Medina.
Ara podríem pensar que no som capaços, podríem pensar que és impossible, podríem pensar que no podem, que no guanyarem, que no val la pena, que és més còmode estar a casa veient el telefilm del programa de la taula. Però és que la guerra està muntada. Ho esteu veient amb les lleis que ens aproven cada dia, tant a nivell nacional, que ens estan retallant qualsevol descentralització econòmica, com en el tema econòmic. Ens estan fotent amb el tema de les hipoteques, ens estan fotent amb el tema de la repressió, ens estan acomiadant. Quan acomiadant a sobre ens cobren impostos. No ens podem escaquejar d'aquesta guerra, perquè la guerra ja la tenim muntada. O ens alineem, o formem el nostre exèrcit, i el guanyem una última vegada, o ens guanyaran ells i ens guanyaran amb els seus claus com hem estat fins ara. Vinga. Pas a l'Ada i a la Gala perquè responguin algunes de les inquietuds que s'han fet directament i puguin tancar. I Eloi, tenim. Sí. Buenas tardes a todos. A Ada le voy a comunicar una cosa que igual ya la sabe. Esta mañana se pararon dos desahucios. Sí. Dos. No me parece muy difícil convencerles a ustedes de la propuesta de la plataforma de ADA. Es muy fácil. Aquí está hecha. Pero ¿qué pasa con el resto de los vecinos? ¿Qué pasa con los emigrantes? ¿Qué pasa con los que vivimos aquí y no somos de aquí? ¿Qué pasa con esa imposición, a veces un poco abusiva, del catalán, que con todos mis respetos es una lengua maravillosa y propia? Hay que defenderla y hay que practicarla. Pero ¿qué pasa de la integración? Barcelona, aparte de un lavado y un planchado, porque se ha quedado vieja, se ha quedado fea en el urbanismo, no está bien iluminada, no está bien decorada, no está limpia. No, pero el problema es que no estamos implicados en hacer de esta ciudad nuestra ciudad. Hay un poco de discriminación y ese es un campo que tenéis que trabajar muchísimo. ¿Por qué? Porque son los que pueden aportar más votos. Hay que hacerles pensar que ellos pueden también participar. Y otro tema muy importante, los medios de comunicación. No se nos olvide que si están ganando el PP-PSOE, como decís vosotros, es por algo. Están ahí porque alguien los votó. Que no se nos olvide eso. O sea que, si queremos cambiar el sistema, cambiémoslo. Pero cambiémoslo. Aquí es igual que en los medios de comunicación. A los videntes de la televisión 13 le cuentan las cosas y las encuestas siempre las ganan porque son sus clientes. La COPE lo mismo. ¿Qué pasa con la Sexta? También eres sus clientes. Entonces, si vamos a hablar para la clientela, no subimos. Aquí lo positivo es convencer a los que no nos están oyendo. Y podemos ser una buena fuente de transmisión. Gracias a todos. Ara l'Eloi, i llavors tanquem el torn i tancaran la part. Bona tarda. Soc l'Eloi, encantat. Aviam, tres cosetes, així per comentar. La primera, comentant el que ha dit el company David abans, al principi, a nivell de la joventut. Jo no sóc el portaveu de joventut ni molt menys, això està clar, però simplement vull posar un bri d'esperança en aquest núvol negre que s'ha generat. Simplement ara estem, jo que vinc del món dels esplais i dels caus, de l'educació no lliure, jo sé que ara mateix ja, els meus mateixos amics, que jo sé que haguessin vingut, per exemple avui, estan preparant colònies perquè d'aquí dos dies marxa. Llavors això és a la vegada, és una cosa negativa que no s'ha pogut venir, és una cosa molt positiva que el teixit de l'educació no lliure i de cara als infants i als joves estigui molt viu i, entre altres coses, gràcies al secretariat també, que ens ha ajudat més que l'Ajuntament, que és molt trist, a part de l'Ajuntament, que no ens ha donat gaires ajudes, però fins fa poc, l'any passat es va crear l'associació d'Esplais i Caus de Sants i estem supercontents i continuem intentant, aviam, poder
expandir aquesta, il·lusió i, bueno, és una altra part d'aquest teixit que parla molt social de Sants. Llavors, per altra banda, bueno, com a propostes que jo he pensat també, simplement, concretament a Sants, però bueno, en general es podria extrapolar a altres llocs, és si es vol guanyar Sants, s'ha de, justament això, o sigui, a donar ajudes, ja sigui finançament, espais, bueno, publicitat, el que sigui, donar ajudes a organitzacions, entitats, sense ànim de lucre, perquè la majoria són, és això, la gran part són sense ànim de lucre, i això és, vull dir, és increïble, vull dir, jo flipo perquè n'hi ha moltíssimes i la gent s'implica molt més del que ens pensem, i doncs, respectar i intentar cuidar també per la gent del barri, doncs, els espais que tenim històrics. Doncs. El mateix, per exemple, en Batlló, en aquest cas, que està fent una feina increïble, i també, doncs, per exemple, la Lleialtat Sansenca, que també es va intentar recuperar fa molt poc, fa pocs anys, bueno, ja es portava la feina des de feia moltíssims anys, però bueno, se'ls va més o menys estar aconseguint alguna cosa, i vull dir, defensar aquests espais històrics de l'associacionisme de Sants i cooperativisme, i també les entitats sense ànim de lucre que hi ha al seu interior. I bueno, per finalitzar, una cosa també per l'Ada i la Gala. A mi una de les coses que més em preocupa és la violència policial, que s'ha vist, però des de fa anys, però ja des de l'ocupació de la Plaça Catalunya dels Indignats fins a ara mateix als nostres dies en Canvies, s'estan, o sigui, és realment una màfia que inclús diuen que els polítics tenen molta por d'ella, i no se sap exactament què passarà, perquè clar, per mi, jo sí que tinc clar que la Brigada Mòbil per mi s'ha de dissoldre, però ja, vull dir, jo això és molt clar. I això, espero que la majoria estiguem d'acord, perquè és que no té cap sentit, vull dir, en comptes de defensar, diguem-ne, la població, l'està atacant, i tot el que sigui, encara que no hagi pales de goma, hi haurà una cosa que s'assembli, i coses pitjors, doncs el canó de so, per exemple, que s'està posant ara en pràctica, i tot és no per defensar, sinó és per atacar la gent i proponar una cultura de la por que massa gent està començant a interioritzar-la i no ho hauria de ser, és a dir, hem d'identificar quins són els culpables i anar per ells, perquè si continuen fent això, vull dir, acabarem retirant-nos i no és possible. Per tant, hem de lluitar fins al final i els barris han de sobreviure. Per tant, bueno, tots junts ho aconseguirem. Gràcies. En barrios en los que no hay movimientos sociales tan buenos como aquí, pienso en barrios que los estáis dejando fuera del debate que hay aquí, y pienso en Poplasec, que está sufriendo mucho actualmente, y eso es otro barrio que no se ha mencionado, que yo nací allí y creo que tenéis que tenerlo mucho en cuenta, es la Zona Franca. Ya lo de Zona Franca. Zona Franca. Hablo de un barrio que tiene un CIES. Vuelvo a repetirlo de CIES porque es muy importante. Hablo de una especulación inmobiliaria brutal por parte de la Feria de Barcelona. Hablo de expropiaciones en las casas baratas. Hablo de años de droga, de corrupción, de asociaciones de vecinos corruptas.
hablo de muchas cosas que son muy bestias y aquí no se están nombrando. Pero están presentes, pero hay que nombrarlas, porque Sanz es muy potente, pero tenéis que ayudarnos para movilizar aquel barrio. Aquel barrio necesita, lo necesita vosotros también, ¿vale? Necesita a vosotros, porque tenéis fuerza y ellos están anestesiados. Durante muchos años han estado anestesiados y os necesitan a vosotros, a todos y a todas. ¿Vale? Gracias. Bona tarda. Bueno, jo volia comentar tres idees que les organitzaré cronològicament. La primera és que s'ha parlat molt de demanar generositat als partits polítics d'esquerres. Estic d'acord, crec que no és el moment de les sigles ni de les personalismes ni de patrimoni de l'estat moviment social. També demano al mateix temps generositat als moviments socials i a la gent que amb més o menys raó, moltes vegades amb molta raó, té desconfiança als partits, dels partits polítics d'esquerres, sense ingenuïtat, amb generositat, però no podem estar sempre en la confrontació de que si aquest partit ha fet això o allò, o som majoria o no farem res. En segon punt, sí, demanàveu com podríem organitzar-nos. Pot ser una opció, sigui, com estan organitzant-se altres tipus de moviments, deixar obert la possibilitat a que gent vagi creant grups dintre de Guanyem Barcelona, siguin temàtics, siguin de barri, siguin de districte, amb algun tipus d'aval de Guanyem Barcelona, i a partir d'ahir ja anirem desenvolupant els programes, les propostes, etcètera, etcètera. No? Crec que això està funcionant en molts aspectes socials, també de moviments polítics, i pot ser molt vàlid. I una cosa que també demanaria a Guanyem Barcelona és que abans d'una... perquè jo estic segur que aconseguirem les 30.000 avals, tenia la demanda social, i això no tinc cap dubte. Jo crec que la pregunta que plantejava, clar que volem un Guanyem Barcelona. No? Penso que Guanyem Barcelona, abans de les eleccions, ha de tindre una resposta clara a si no tenim majoria absoluta com a Guanyem Barcelona, sota quines condicions hem de pactar, que estiguin molt clares. Des dubte, si pactem, hem de ser la força majoritària, hem d'obligar els partits que no entrin dintre de Guanyem Barcelona a anar-se'n a l'esquerra, anar a les necessitats que plantegem la població. No? Però no, això hem de tenir molt clar a què estem disposats a posar sobre la taula i quines coses no estem disposats a acceptar. Bueno, moltes gràcies. Jo abans potser no he fet prou èmfasi en que hi ha una gent que són més, perdó, que hi ha gent que són més cara visible que altres, però jo potser abans no he fet prou èmfasi, intento dir-ho sempre, que jo soc una de les cares més conegudes perquè darrerament he sortit molt als mitjans de comunicació, no? I se'm coneix bastant. Jo sempre he dit que estic disposada, diguem-ne, al fet de ser una cara més coneguda, ficar-ho a disposició de processos col·lectius que realment puguin aconseguir fer més i millor democràcia. Però Guanyem Barcelona, de veritat, que ningú s'equivoqui, no és la plataforma de l'Ada Colau, com ha dit alguna intervenció, no és la plataforma de l'Ada Colau i seria un fracàs si fos la plataforma de l'Ada Colau. Això ha de ser una plataforma de tots i totes les que estem aquí i més enllà. No? Aleshores, Guanyem Barcelona la fa realitat moltíssima gent, centenars de persones que avui s'estan deixant la pell, estan treballant moltíssim, i per tant, encara que moltes preguntes se m'han dirigit a mi, entenc que se m'han dirigit com a cara coneguda, però ara mateix jo no soc candidat a res, fins que no hi ha una candidatura, si finalment hi ha candidats decidirem entre tots i totes com decidim aquests candidats i candidates, i per tant, encara que moltes no se m'han dirigit a mi, jo crec que simplement perquè la gent coneix més el meu nom, si us sembla, li passo la paraula a la Gala, ella pot respondre tot el que li sembli pertinent, i perquè té igual o més autoritat que jo per fer-ho, i en tot cas, si hi ha alguna cosa per respondre, doncs ja intervindré jo. Moltes gràcies. Des de la responent, segur que em deixo per fora, així que després l'Ada podrà parlar també. Començo per la primera pregunta que hem fet, que era el tema de les 50 signatures que han per fer una agrupació de lectors, no? Això que he preguntat. Crec que són 8.000, però bàsicament, i això crec que sí que s'ha de posar molt d'èmfasi, és
Nosaltres estem ara en aquest procés de validació, guanyem estar en un procés de validació on calen 30.000 signatures perquè això sigui una realitat. Si després això serà una agrupació de lectors, si serà un partit, si serà això, és que ni ho podem plantejar ara, que és el que ha de ser, precisament perquè si volem, si estem dient que és un procés de validació, que s'ha de donar una confluència, que ho hem de construir entre tots, bàsicament les signatures que estem demanant ara tenen a veure amb el procés de validació, perquè això tiri endavant. Després ha sortit el tema del CIE, del CIE de zona franca, i en realitat hi ha CIEs cedits a tot arreu que hem de tancar i que hem d'eliminar. Evidentment, jo crec que tots estem d'acord que cap persona és il·legal i crec que fins i tot si alguna cosa hem parlat a guanyar respecte a això és que no ens hem de quedar en el marc que ens permet allò institucional i que quan, com ja s'ha dit, és una cosa que tenim tots molt presents, que quan les lleis són injustes cal desobeir-les i no podem permetre's tenir una presó al costat de casa nostra que té a la gent tancada només per no tenir papers. Llavors, evidentment, s'haurà d'actuar contra el CIE, com ja ho està fent la gent de Tanquem els CIEs i altres col·lectius cada dia denunciant els abusos i, de fet, fins i tot aconseguint millora, que han d'anar molt més enllà, però si coneixem avui en dia que hi ha centres d'enterraments al costat de casa nostra, és gràcies a la feina que han fet molts companys i companyes per denunciar aquesta situació. Sobre el tema de si és l'última, crec que ho comentava la primera dona que ha intervingut, si és l'última oportunitat, si és possible, sí. Això jo crec que ja s'ha respost, que és necessari, si pensem que és possible, pensem que és necessari, pensem que cal fer-ho junts i de fet ha sortit, ho ha dit el Jordi, també ho ha dit l'última intervenció, jo crec que està molt present, que cal fer-ho amb tota la generositat del món, trobar aquests punts de confluència, aquests punts d'acord que ens permetin efectivament fer fora la màfia de les institucions, com deia el Jordi. Després, el tema del patrimoni, que no sé d'on estava... Ha marxat. Vale. No, pensem en que jo només volia respondre que jo crec que hi ha 80.000 temes a tenir en compte. De fet, el que he explicat al principi és que el document que hi ha ara mateix de mínim es deixa moltíssimes coses fora. Parteix d'una base que ja planteja com model de ciutat i una altra forma de fer política. Però el patrimoni és imprescindible, no sé, algun de nosaltres ho hem après gràcies a la gent de Sos Monuments i d'altra gent que ha fet una feina a la ciutat per salvar i per mantenir el patrimoni, però hi ha moltíssims temes que evidentment s'hauran de tenir en compte. Igual que el tema de les cooperatives, que de fet, si hi ha algun exemple a nivell territorial ja a la ciutat de Barcelona, és Sants, per impulsar la pròpia economia cooperativa, i que estaria bé, com deia també Ivan i Jordi, és tenir un model, una proposta de model d'economia cooperativa social per a tota la ciutat i perquè puguem tenir un model econòmic que efectivament sigui just i més, i tingui una redistribució de la riquesa. I bàsicament, no sé si cal dir molt més, crec que sí que és important repetir el tema de les signatures, però també repetir que hem de... Bueno, jo crec que avui és una primera trobada, s'ha dit al principi que caldrà fer-ne una altra, que caldrà començar a organitzar-nos efectivament perquè des dels barris comencem a guanyar els barris, però també veure de quina manera és una aliança metropolitana a Barcelona, però també a l'àrea metropolitana, però guanyar efectivament Barcelona, i que això només és un primer apunt, que de fet jo crec que... Bueno, que més que res hem de donar les gràcies perquè, una, per la quantitat de gent que ha vingut i per totes les aportacions que s'han fet, però que això és el començament i que queda molta feina i queda molt camí per fer. Clar, això era un... Vale, repeteixo així, o sigui, al fons, a les sortides podem deixar la signatura o els mails. Però això, jo preferiria que ho contestés la gent del propi barri, si es vol trobar, no sé, el Clot, per exemple, després de la xerrada es va quedar el dia 17 de setembre pensant, bueno, pues si s'ha arribat al procés de validació i ja el procés de validació, veiem el que acaba el 15 de setembre, veiem el 17 de setembre
com ens comencem a organitzar, però jo ahir sí que demanaria que fos la gent del barri que diguéssiu vosaltres quan, com i a on quedar. Gent del barri. Si vols contesto algú més i que la gent del barri s'ho vagi fent. Sí, però llavors li passo la paraula a l'Ada perquè segur que em deixo coses i mentrestant la gent del barri que s'ho vagi pensant. Bueno, serà important que la Gala contestés el que vulgués, però han quedat cosetes, amb la qual responc a una pregunta directa. A veure, no com a alcaldessa, perquè penso que no, que el que ens ha d'interessar en aquest procés no són els càrrecs, i precisament el que volem és transformar les institucions, que mai més sigui un alcalde o una alcaldessa el que faci, desfaci, el que decideixi el destí dels barris o de les persones. Volem que siguin els barris els que decideixin, així que no em dono per interpel·lada quan se'm pregunta què faries com a alcaldessa. És què farem quan arribem a l'Ajuntament? Això ha de ser una pregunta col·lectiva, no? Però com a veïna i com a ciutadana no m'afujo a les preguntes i m'encanta que em preguntin doncs, com hauríem de gestionar el tema de canvies. Jo crec que està clar, però puc resumir el que crec que és un sentit majoritari. A veure, és un grandíssim exemple de la política que no volem, no? Com s'ha gestionat el tema de canvies és claríssim. Per què? Per mi, el tema, a part de moltes coses que es podrien fer, dir, de l'humanament que s'ha fet, el tema del judicial, de la invasió policial que veu del meu barri, no? Moltes coses que podríem criticar, però per mi el tema de fons, que és el que té a veure precisament amb el model de ciutat. La ciutat que tenim ara, que és governada per gent que està als despatxos i no trepitja el carrer ni que la matin, doncs amb aquesta gent veu la mobilització i els barris que s'organitzen com un problema, no? Com un problema, com una molèstia que s'ha de minimitzar, que s'ha de controlar, que s'ha d'erradicar. En canvi, per algú que cregui realment en la democràcia, ja no parlo de que sigui revolucionari o que aposti per l'autogestió, sigui algú demòcrata que es cregui la democràcia, sap que la democràcia només és possible, una democràcia real, només és possible si hi ha una ciutadania activa que fa i practica la democràcia en el dia a dia, no? Perquè l'altre és un teatrillo on hi ha una delegació i uns pocs fan i desfan. Però això no és democràcia, la democràcia suposa que és el govern del poble. I perquè hi hagi un govern del poble, té que haver-hi un poble organitzat que en el dia a dia practica la democràcia. Bueno, doncs, hauria de ser, no només no s'hauria de considerar canvies o altres expressions d'autoorganització, de mobilització, no se les hauria de considerar ni un problema ni una molèstia, sinó que al contrari, se l'hauria de considerar un dels principals tresors, dels principals actius. El que hauríem de voler com a model és tenir molts i molts canvies a tots els barris. No? Només així podríem parlar d'una ciutat democràtica, d'una ciutat dels barris, dels veïns i de les veïnes, perquè vol dir que els veïns i les veïnes decideixen i practiquen el barri que volen. Aleshores, el que era un actiu, l'Ajuntament ho va convertir en un problema i en un conflicte. No? I bàsicament doncs el que s'hauria de fer és la intervenció que va fer l'Ajuntament, doncs exactament el contrari. Després, se'm preguntava sobre la llei de Rajoy, no? I que això connectaria amb altres comentaris i preguntes que s'han fet. L'última iniciativa que han dit que volen canviar la llei perquè s'imposi l'alcalde a partir de la llista més votada. O sigui que volen entrar a les regles del joc just quan venen les eleccions municipals i veuen que estan havent-hi molts moviments, que hi ha algunes europees, que han baixat en vots el bipartidisme moltíssim, molt més del que s'esperaven, que hi ha romput Podemos i que estan sorgint moltíssimes iniciatives arreu del territori i efectivament han reaccionat a la seva forma habitual, autoritària, d'intentar controlar les regles del joc per fer trampa, perquè això directament és fer trampa. No? Ara quan s'apropen les municipals volen canviar la llei per buscar la manera de guanyar unes eleccions que poden claríssimament perdre. No? Bueno, doncs, evidentment això serà una dificultat amb la que ens haurem d'enfrontar, però sobretot jo crec que aquí hem de veure la nostra fortalesa, que és que ens tenen por, per primera vegada ens tenen por, i això ho estem veient amb la llei que volen fer per canviar la llei electoral de les municipals, ho volen fer amb la llei Mordaza, ens volen espantar perquè no ens manifestem, és la tònica general, evidentment no hem de ser ingenus, ens hem d'organitzar per fer front a aquesta onada repressiva, però sobretot hem de veure la seva feblesa. I crec també que hem de veure, o sigui, que guanyem Barcelona també, a part de les moltíssimes coses que s'han dit, però guanyem Barcelona també serà un èxit, entre cometes, en el sentit de si aconseguim que tremolin, no, tota la màfia organitzada que tenim en aquesta ciutat i que és la que volem fer fora. No? O sigui, es tracta de que no ens preocupem nosaltres per les nostres diferències i per si estem fragmentats i fragmentades i no podem aconseguir i tenim molts dubtes, sinó que es preocupin ells perquè vegin que ens estem juntant i que hem decidit que ho farem possible, no? I que siguin ells els que comencin a tremolar i a preocupar-se. I de fet ja tenim senyals d'això. Ja tenim senyals perquè nosaltres només presentem guanya en Barcelona
hem vist que hi ha hagut una pressió a molts mitjans de comunicació, hi ha hagut companys periodistes que ens han confirmat que hi ha hagut pressions perquè no sortim als mitjans de comunicació. De fet, un dels jefes d'aquesta ciutat, no, el Conde de Godó, pues, en una presentació que vam fer amb gairebé 2.000 persones, ple de gent amb una energia increïble, no? Un acte que, no crec que cap partit dels clàssics pogués arribar a realitzar i a convocar en aquesta ciutat. Bueno, pues aquell acte a l'avantguàrdia va ser un breu de poques línies, no? I després, pues això, ens acaben de censurar a les tertúlies de Catalunya Ràdio per ordre política, a una altra entrevista a Catalunya Ràdio també es va rebre pressions perquè no m'entrevistessin. Bueno, pues evidentment això és el que hi ha, no desitgem-nos, però també és una demostració de feblesa i de que saben que en el carrer la gent ha despertat, s'està ajuntant i per molt poder que tinguin, aquest poder ara es veu amenaçat perquè nosaltres som conscients d'aquella majoria, que som majoria i hem decidit organitzar-nos, no? I hem de ser conscients d'aquesta fortalesa i aquest poder que tenim. Després, bueno, totalment d'acord amb això de que el tema del CIE, no tot seran competències municipals, no tot serà fàcil, però bueno, jo sempre ho dic, facis la política que facis, tant si la fas a la institució, fora de la institució, a les municipals, a les autonòmiques, a les estatals, els drets humans no es negocien. No es negocien, o sigui, crec que això ha de ser una de les coses de la política que nosaltres hem de voler impulsar, no? I és que es tenim el que es tenen, hi hagi les recursos que hi hagi, totes les competències que hi hagi, una de les coses que voldrem, jo crec, és que qui pugui ser algun dia representant a l'Ajuntament o a qualsevol altre lloc, demostri també la seva coherència i fins a on està disposat a arriscar-se, a ficar el cos i a desobeir lleis injustes per aconseguir canviar-les. I això, evidentment, passa també per al CIE de la Zona Franca. Que per cert, abans una companya em recordava que el 18 d'octubre hi ha una convocatòria unitària per encerclar el CIE de Zona Franca per intentar tancar-lo. I bueno, ja hi haurà anuncis, no? Però és el 18 d'octubre. I Palestina, per cert, que també ha sortit i tots tenim avui el cor amb el poble de Palestina que està patint una altra vegada un genocidi, doncs hi ha una manifestació aquest dijous a les 5 de la tarda a Plaça Catalunya. I finalment, per anar acabant, perquè sentim moltes coses que no necessiten ser comentades i que crec que estem molt d'acord, han sortit moltes coses de com s'haurien de fer les llistes, amb qui hem d'anar, amb qui no hem d'anar. Jo em quedo amb els dos conceptes bàsics, no? Que es deia, cal generositat, cal valentia, jo també crec que no és només una qüestió de generositat, sinó de valentia, de dir, bueno, si anem a experimentar noves formes de fer política, tots nosaltres ens hem de qüestionar i gent que habitualment potser no faria política, pues, no? Hem de veure que efectivament juntar forces vol dir juntar forces, no? I l'altre concepte que s'ha repetit molt és el de sumar forces, però no sumar forces per diluir-nos, per unificar-nos, cadascú que mantingui les seves diferències, que hi hagi debat crític, no es tracta d'anul·lar el debat crític, al contrari, en democràcia és necessari que es debati tot el que s'hagi de debatre, no? I més enllà, però sí que cal evitar que aquestes diferències es converteixin en fragmentació, perquè avui això és el que no ens podem permetre. No? Però al mateix temps, bueno, i vinculat a això, jo crec que una idea que s'ha dit, i per mi és una de les coses més bàsiques de la proposta de Moño en Barcelona, és que per fer tot això possible, en el que hem de fer és centrar-nos en què volem i què no volem. Després ja veurem qui ho porta a terme, no? Quan es deia a quines persones finalment seran representants. És evident que avui les persones són importants, perquè també les persones, la política, són les que encarnen uns valors, les que demostren una coherència o una incoherència en la seva trajectòria, o sigui que les persones no és que no siguin importants. Però realment perquè les coses canviïn, el que ens hem d'esforçar és en canviar les regles del joc, perquè no podem dipositar tota la nostra confiança en ningú, ni en la persona més bona ni en la que més confiem avui, sapiguem totes les pressions que hi ha després de les institucions i totes les dificultats, no es tracta de depositar la confiança, sinó de decidir quines regles del joc, de quina manera fem la rendició de comptes, limitem els mandats, limitem els sous perquè ningú estigui en política per forrar-se, sinó perquè realment s'ho cregui. Anem a decidir totes aquestes coses concretes, que són les que volem, i a partir d'aquí veurem efectivament qui es pot sumar i qui no es pot sumar. Si d'entrada ja diem aquell no o aquell sí, estem caient en la lògica del retret i del perjudici, que no és la política que volem, jo crec. Finalment, un últim apunt que també ha sortit en més d'una intervenció, que és que això no s'aconseguirà només en les eleccions, ja ho hem dit, que això no és només una crisi econòmica, que és una crisi política, però que és també una crisi de valors, el que tenim aquí. I que també, en tot això que estem parlant,
d'alguna manera està implícit també una autocrítica com a societat, de que hem delegat durant massa temps, que ens hem deixat atrevessar per uns valors consumistes, individualistes, que quan tot això ha esclatat han estat els nostres pitjors enemics perquè ens hem trobat desarmats, desorganitzades i que no sabíem per on començar. No? I per tant hem de també aprofitar aquest moment, no? Aquesta crisi, per donar-li la volta a això i per començar a practicar en el nostre dia a dia allà, no esperant unes eleccions, ni a una proposta com guanyar Barcelona, sinó que això va molt més enllà, no? I que es tracta de que hem de fer aquí és un canvi cultural profund i que això ja, la bona notícia és que està a les nostres mans i que ja podem fer en el nostre dia a dia, en els nostres àmbits de vida, no? Allà on estiguem. La bona notícia, tot això serà difícil, tindrà moltes dificultats, rebrem també molts atacs, ens censuraran els mitjans de comunicació, però som majoria. A més, hi ha recursos, per com que els intentin convèncer del contrari, hi ha milers de pisos buits i, per tant, si es vulnera el dret a l'habitatge és perquè avui es prioritza l'especulació en lloc dels drets fonamentals de les persones. Hi ha menjar, encara que hi ha gent passant gana a Barcelona, cada dia es llencen tones de menjar a la nostra ciutat. O sigui, que els recursos hi són, que no ens enganyin, no ens enganyen, es tracta d'aconseguir la gestió d'aquests recursos per redistribuir-los justament. És qüestió de començar i de posar-se i sobretot de creure-s'ho. Si no ens ho creiem nosaltres, segur que no passarà. Moltes gràcies. Quan diem de les signatures, molta gent ha fet els comentaris, ah, no, segur que les signatures s'aconseguiran. Bueno, segur s'aconseguiran, saps què vull dir? O sigui, és veritat, portem ja més de 16.000, anem a bon ritme, però és que a més seria millor que encara fossin molt més de 30.000. O sigui, que a part de signar vosaltres, demanem que, en la mesura que pugueu, li digueu a les veïnes, li digueu al mercat, ho digueu a la vostra família, en el vostre lloc de treball, que ens ajudeu a que aquestes firmes siguin encara més que 30.000. Moltes gràcies. Perdó, la pregunta de quan ens tornem a trobar el que em comenten és que qui vulgui deixi el seu mail a l'entrada i llavors ja es faria una convocatòria més endavant. Escolteu, en nom de... perdoneu, una qüestió d'ordre. Les cadires, cuideu de fer piles i poseu-les cap al racó, i així ajudeu. Cada la gent de Sants, com a l'acte avui el professor al centre social, mirarem d'acompanyar. I si el 15 de setembre s'ha obert les signatures i guanyem a Sant Martí endavant, farem una convocatòria com hem fet avui, al Club de la Unió, estrictament de Sants, i anar endavant. Tant si Catalunya és independent com si no el novembre, la farem igual perquè la guerra és la mateixa. Vinga, bona nit. El wifi ha anat bé, m'alegro. Veus com ha funcionat? Com és un bon wifi. Per això?